la poma entra a la boca. Al pescar, trituran la poma. Pasa por la sopa. Oh, no. Al gràcid de les pomes, trituren la poma i la converteixen en papilla. I aquí fan la digestió durant 2 hores. Ja està preparat? Vale, ara l'aliment se'n va cap a l'intestí prim. Atrapa els nutrients. La sang s'emporta el nutrient cap a les diferents parts del cos. I la fibra continua el seu camí per l'intestí gruixut. Okay.